A Alfarràs, el grup de teatre L'Acudit ha celebrat el seu 30 aniversari organitzant una mostra d'arts escèniques que ha omplert el carrer de música i teatre. Els membres del grup han sorprès els seus veïns amb una flash mob del Rei Lleó, una producció que també servirà per culminar l'any d'aniversari del grup amb una representació el proper 31 de maig. Els actors i actrius han sorprès els assistents a la mostra amb una flash mob amb la música del Rei Lleó. A poc s'hi han anat sumant veïns sorpresos per aquesta actuació, que ha estat el regal del grup L'Acudit al poble que els ha vist créixer com a grup. Un grup que ara compta amb una 70 de membres de totes les edats. La mostra ha reunit companyies professionals, emergents i amateurs. El que es vol és reivindicar la seva feina. Aquesta festa hem volgut implicar els comerços del poble, hem volgut implicar els restauradors, bars i restaurants del poble. Llavors, tothom al col·laborar i a l'estar juntament amb nosaltres, clar, la festa és molt més lluïda. Per poder incentivar el teatre a tota la gent del poble, perquè coneguessin diferents disciplines, diferents arts escèniques, que no sempre és el mateix, i que poguessin passar un dia agradable. Les titelles lleidatanes de la pantomima amb el Nil i la Casa de Xocolata ha estat un dels plats forts del programa, en el que nens i nenes han gaudit d'una història en la que el seu protagonista té una aventura al bosc. Pues quan sortia la bruixa. Quan sortia la bruixa i també quan ha fet allò del foc, que han posat el mechero, això ja està. Els comerciants també han participat en la mostra. L'Associació de Comerciants i Empresaris d'Alfarràs ha tret els seus productes al carrer. La veritat és que em sembla una iniciativa molt bona, tant per part del grup de teatre com una bona iniciativa el fet de dir-nos a nosaltres de participar. De vegades aquí havíem intentat els comerciants fer alguna cosa així, però no teníem un reclam prou gran per fer-ho, i quan els del teatre ens van comentar la intenció que tenien, doncs nosaltres vam dir que sí, que ens semblava perfecte i endavant. L'estrena de la producció del Rei Lleó culminarà els actes del seu 30 aniversari. Serà el proper 31 de maig, quan els 70 actors i actrius representaran la història del rei Mufasa, la seva esposa Serabi i el seu fill Simba.